Protextrem és un fotoprotector que nosaltres en diem que té unes característiques molt especials. Entenem que és el primer fotoprotector que actua en tres dimensions, la dels ultraviolats A i dels B, de forma secundària, bloquejant la formació de radicals lliures, i en tercer lloc, amb unes característiques galèniques que el fan molt agradable la utilització per part de l'usuari. Protextrem té tres games, la de 20, o sigui, factor de protecció solar 20, la de 30 i la de 50. En diem 50 plus perquè és a partir de 50 quan realment està demostrant. El factor de protecció solar el que t'indica és el temps extra que et pots estar prenent el sol, depenent del sol que faci en aquell dia, de l'hora del dia, del teu fototip de pell. És un factor que el que fa és multiplicar el temps que tu haguessis estat prenent el sol sense arribar-te a cremar. 20 és per aquelles pells més bronzejades, més morenes, amb situacions d'insolació solar doncs més feble, com pot ser l'hivern, com pot ser la primavera, mentre que el 30 i el 50 estarien més indicades una amb pells més sensibles o amb situacions de sol més intens. A dins de Protextrem hi ha una gamma específica per nens. De fet, en diem Protextrem Kids per nens. Per què? Perquè no només incorpora tots aquests actius que hem comentat abans, sinó que incorpora un compost específic que el que fa és mimetitzar o assemblar-se molt a l'estructura de la pell. La pell del nen és molt delicada, la pell del nen és molt immadura, i el que fa aquest compost és tenir un extra de protecció per aquella pell que en el cas del nen, òbviament, està més desfavorida perquè, bàsicament perquè és més immadura. És l'error que cometem moltes persones d'aplicar-nos el protector quan ja estem a la platja, quan ja ens ha tocat el sol. El protector solar s'ha d'aplicar 20-30 minuts abans de que comenci abans de que comencem la insolació solar, i s'ha d'aplicar, nosaltres en diem amb generositat, o com a mínim de repetir l'aplicació cada dues hores. Nosaltres incorporem una sèrie de, el que en diem filtres solars, i una sèrie de filtres solars de molts tipus. Filtres físics, filtres químics, i per primera vegada, i això és novetat també, incorporem nosaltres en diem un filtre biològic, és a dir, és una substància, en realitat és un extracte d'una alga, que si dic el nom botànic no la coneixereu, és l'alga nori. Si l'anomeno com l'alga que embolica o que embolcalla els rotllets de sushi, segurament la coneixereu. És aquesta alga. I és aquesta alga que té una propietat molt interessant, és un element biològic, per això és un filtre biològic, que el que fa és que és un molt potent filtre solar a davant dels ultravioletes A. Aquesta és una investigació que es va desenvolupar a Austràlia. Austràlia és la cuna dels protectors solars. I allà van averiguar que una sèrie d'uns peixos que viuen a la barrera de corall australiana tenen a la superfície de la pell, a les escames de la pell, a les escates de la pell, un moc, que en realitat és un gran filtre solar. Els peixos també es veuen afectats per la radiació solar. De manera que de l'estudi d'aquest moc que està a la superfície de la pell, van averiguar que el peix el que feia era alimentar-se d'aquesta alga, era el seu substracte alimentari, i a través d'aquesta alga fabricava aquesta barrera natural davant de la radiació solar. Nosaltres el que fem és incorporar aquest filtre a la nostra fórmula, que insisteixo, és un gran filtre a davant dels ultravioletes A, que protegeix de manera molt intensa davant d'aquesta radiació. Això per una banda. I per altra banda el que incorporem és una sèrie de substàncies, un complex, que en diem complex XTM, que són una sèrie de substàncies que tenen la gran capacitat d'inhibir la formació o eliminar la formació d'aquestes substàncies que en diem radicals lliures. Radicals lliures són substàncies que es creen pel sol, que el sol la genera, i que destrueixen sistemàticament moltes estructures cel·lulars de la pell. Tenim una gran sort, i és que la llum del sol ens arriba molt poc, perquè hi ha elements a l'atmosfera que ens ho estan frenant. De fet, els rajos ultravioletes C, que són els més perillosos de tots, aquests pràcticament no arriben, i no arriben per la famosa capa d'ozono, que a pesar del que diuen, continua existint i ens continua protegint de l'arribada d'aquests rajos. Els rajos que arriben aquí a la Terra i que ens impacten a la pell són els ultravioletes A i els B, i aquests són els que estan implicats en molts dels efectes nocius del sol. A curt termini, i el més evident, és la cremada, és a dir, quan ens posem al sol i no ens protegim, ens cremem més aviat o més d'hora, n'hi ha que ens cremem aviat i n'hi ha que ens cremen més tard. Però la cremada solar és l'efecte més evident i a curt plaç. El problema és que a llarg plaç els efectes del sol són també molt importants, sobre l'envelliment de la pell,
sobre l'aparició d'arrugues, sobre l'aparició de taques, sobre aquests processos d'alteració de la immunitat de la pell, és a dir, la pell de, diguéssim, del nen, especialment del nen, que està més sensible i més immadura, és molt sensible a l'efecte aquest de la immunitat o de la manca d'immunitat que provoca el sol. I, evidentment, l'aparició de càncer, és a dir, el càncer, ja sigui carcinomes o melanomes, estan absolut i directament implicats amb la quantitat de sol que hem rebut, no en un moment determinat, sinó a lo llarg de la nostra vida. Per això es diu que la pell té memòria i se'n recorda de la quantitat de radiacions solars que ha rebut a lo llarg de la vida. Per això és important protegir-se des de molt petit i en qualsevol circumstància, no només el mes d'agost. També ens hem de protegir el mes de febrer, el mes de març, quan anem a la piscina, quan anem a la platja, quan anem a esquiar, quan anem a passejar el gos, en qualsevol circumstància. La trobarem en farmàcies, evidentment.